Bon dia, bon dia. Gràcies per venir, sisplau, podeu venir cap aquí? Sí, va, passem això. Mira, hosti, quin goig que dona això. Això sembla el Teatre Fortuny, amb un estreno de... A veure, hem acordat de fer el següent recorregut. Nosaltres tenim autorització per anar des d'aquí de l'entrada de l'organització fins al Santuari Misericòrdia. Però el que farem al final serà, anirem caminant pel mig de la carretera, els companys que tenen aquest peto tan guai aniran controlant que no hi hagi... que ningú se surti del recorregut, i una vegada que arribem a la rotonda de Blancafort ens aturarem, llegirem un manifest i donarem la volta a la rotonda de la T11 i tornarem a la urbanització. I una vegada que estem aquí a la urbanització, cadascú podrà anar tal, i al local farem una mica de vermutillo i comentarem la jugada. Torno a repetir, moltes gràcies. I ara coordinarem, perquè com que han de tallar a la rotonda, quan donguin el vistiplau ens posarem al mig de la carretera i farem el recorregut. D'acord? Gràcies. Sí. Voleu agafar o què? Molt bé. A veure, hi esteu tots? Vale. Comencem? Vinga, a poc a poc. Sí, no tenim pressa. Sí. Volem vorera. Fins a Blancafort. Volem vorera, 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 fins a Blancafort. La vorera que demanem arribaria fins aquí, la vorera que demanem arribaria fins a la nostra urbanització, des de la T11. Volem la vorera igual que la que tenen, la que han fet des del Santuari fins a la T11. Nens, què volem? Els nens veuran la vorera, nosaltres també la volem veure. Imagineu, això que és una merda que tenim aquí, volem una vorera. Ai, perdona, que tenia el micro engegat. Volem vorera, fins a Blancafort. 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 Què volem? Vorera! Què volem? Fins a Blancafort. Volem vorera, fins a Blancafort. Volem vorera, fins a Blancafort. A veure, bueno, aquest serà el punt que hem de llegir aquest manifest. Volia aprofitar en primer lloc per donar les gràcies a aquesta àmplia representació, tant de veïns, amics, com de les entitats que ens han donat suport, com seria la Federació d'Associació de Veïns de Reus, president d'altres associacions de veïns que tenim aquí, i de Bicicam, però suposar que sempre són de la família.
aquí expliquem per què estem aquí. Estem aquí per l'incompliment del compromís, primer per boca del seu regidor d'urbanisme, senyor Marc Arza, i després corroborat pel mateix alcalde, senyor Carles Pellicer, de que el projecte de vorera, que a una reunió del setembre de 2015 es va comprometre a fer el que seria el projecte dintre del 2015 i l'execució dintre d'aquesta legislatura. Això l'han incomplert. L'altre dia es van dir de que aquest projecte no es podia executar dintre d'aquesta legislatura perquè no hi havia diners. El que no pot ser és que sigui tan fàcil enganyar els veïns. Per què estem aquí? Estem aquí perquè ens sentim manipulats. Sentim manipulats com a representants veïnals. No saben de que nosaltres hem de donar la cara davant dels veïns. Hem d'explicar el que parlem a les reunions. I després, la credibilitat dels polítics no pot ser que quan surten de la reunió diguin una altra cosa. No podem gravar la reunió, no podem que ens firmin un compromís. Estem aquí en contra d'això. El projecte de vorera l'han inflat, s'ha inflat, l'han hagut d'inflar, perquè aquesta rotonda que estan feta tindrà un problema de drenatge. Aquest problema de drenatge no és de la Generalitat. Una altra de les mentides que es va dir el regidor senyor Marc Arza. El problema de drenatge és un problema de l'Ajuntament i és un problema que té des de fa 20 anys, des de que es va fer la urbanització Blancafort. I això ho hem hagut d'investigar nosaltres mateixos i informar-nos. Estem aquí per denunciar que aquí, aquest serà el punt negre, negatiu, per caminar de tota la ciutat de Reus. Aquest punt negre la gent no és conscient fins que no hi hagi una desgràcia. Quan hi hagi una desgràcia ja veurem qui dona la cara. Tenim exemple als últims dies de que els polítics i les autoritats no fan res fins que no hi ha una desgràcia. No la volem, però això pot passar aquí. I estem aquí per demostrar que no caminem sol. Malgrat que fins al dia d'avui cap partit polític amb representació a l'Ajuntament de Reus s'ha acostat per preguntar-nos per aquest projecte. Estem oberts, volem que aquest projecte de vorera arribi a l'Ajuntament, volem que aquest projecte estigui als pressupostos. I estem aquí per demostrar que Blancafort també és Reus. Blancafort també paga els impostos. L'hem dit a l'alcalde que amb l'IVA de 3 anys paguem el projecte de vorera. I estem aquí per tenir i exigir una mica de dignitat. Moltes gràcies. Bravo, president! Ara... Volem vorera! Fins a Blancafort! Volem vorera! Fins a Blancafort! Volem vorera! Fins a Blancafort! Volem vorera, fins a Blancafort. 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 Volem vorera,
Pizza Blanca Fort. Abans he comentat que diem vorera, però va inclòs tot. Carril bici, fanals, arbres... Clar, perquè seria molt llarg dir, volem vorera, carril bici, fanals... Està clar el missatge, està clar. Volem vorera, Pizza Blanca Fort. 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 Volem vorera. Pinça Blanca Fort. Volem vorera. Pinça Blanca Fort. Volem vorera. Volem vorera. Pinça Blanca Fort. Volem vorera. Vorera, volem. Volem vorera. Vorera, volem. Volem vorera. Vorera, volem. Si no ens la donen, si no ens la donen, no pararem. Volem vorera, Pinça Blanca Fort. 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 Volem vorera, volem, volem. Volem vorera. Si no es la dona, si no es la dona, no pagarem. Què volem? Vorera. Què volem? Vorera. Què volem? Vorera. Què volem? Vorera. Volem vorera, vorera, volem. Volem vorera, vorera, volem. Volem vorera, vorera, volem. Si no es la dona, si no es la dona, no pagarem. Què volem? Què volem? Moltes gràcies per fer-nos costat. Ha sigut tot un èxit de convocatòria. No ens podíem imaginar que estiguessi tanta gent. Recordeu, això és el principi. Comencem avui. No ens cansarem, no ens cansarem. Som més pesats que ells. Som més pesats que ells. Moltes gràcies i ara estarem aquí al local si voleu prendre una miqueta de vermut i jo una miqueta d'aigua perquè ja estic afònic. Moltes gràcies.